Bé, bona tarda a tots i a totes. Moltes gràcies per ser aquí en aquest lliurament dels 15è Premis Sant Bori d'Òmnium Cultural a la demarcació del Vallès Occidental. Estem molt contents de poder fer aquest acte després d'aquest any tan difícil que portem tots plegats, els nens, els centres educatius, tots plegats, pares i mares. Però bé, l'any passat ho vam haver de fer a dins, però d'anem d'un en un, i avui almenys ho podem fer aquí fora, i així mantenint totes les distàncies de seguretat i totes les mesures que estan establertes. Aquests Premis Sant Bori són uns premis amb una participació molt gran. Pensem que són uns premis importants, són uns premis on hi han participat 32 centres escolars, escoles i instituts de la comarca del Vallès Occidental, i en total s'han presentat 691 treballs. D'aquests 691 treballs, el jurat, on hi ha 5 persones de cada una de les delegacions d'Òmnium, de Terrassa, de Sabadell, de Sant Cugat i de Rubí, ha decidit quins eren els 18 millors. 18 millors d'entre 691. Per tant, cal ser justos i donar el valor que té els treballs que han fet els vostres fills i filles, els vostres alumnes. És una selecció d'alumnes amb interès per escriure, i això val la pena en algun moment reconèixer-ho. A Rubí, d'aquests 18 guanyadors, n'hi ha 4. Són els 4 que sou aquí, per tant és una proporció bastant apropiada, tenim en compte que el Vallès Occidental és molt gran i el total de guanyadors són 18. El jurat de Rubí, les 5 persones que l'ha integrat, professors o exprofessors, són el Miquel Montoliu, la Maria Dolors Rosés, la Txell Torner, la Maria Lluïsa Torner i la Roser Tutusaus. Fa anys que són jurats del Premi Sant Bori i estan molt acostumades a jutjar aquests treballs. Pensem que hi havia 6 categories, perquè tingueu un coneixement més gran, que seria el cicle inicial de primària, cicle mitjà de primària, cicle superior de primària, primer cicle de secundària, segon cicle de secundària i batxillerat i cicles formatius. Per tant, és un ventall molt ampli, com es veu per les diferents edats dels guanyadors. Felicitats, sobretot als nens i nenes, nois i noies que han guanyat, us ho mereixeu. Felicitats als pares, perquè alguna cosa també hi heu tingut a veure i potser en algun cas els heu ajudat una miqueta. Felicitats als tutors, també fan un rol molt important, i felicitats als centres escolars i educatius, que també tenen l'interès de participar i estimulen els seus alumnes a escriure. Sense ja més paraules, anem a avisar, direm els noms dels guanyadors i guanyadores, primer que pugi la nena o el nen, després el representant del centre i o el tutor o tutora, i finalment els pares, i llavors farem una fotografia de grup de l'entorn del guanyador o guanyadora del premi. Per tant, en primer lloc, i del cicle inicial de primària, el segon premi ha estat per La pirata atrapada, de Noa Àries Llobet, de l'escola Aixola de Rubí. Aquí els regals per la Noa, una llibreta, un llibre, una publicació on hi ha els 18 treballs guanyadors del Vallès Occidental, per tant, inclòs el d'ella, naturalment. Esperem que els agradi i que l'aprofiteu molt bé. Ara li deixo això pesa una mica, ho deixo aquí al costat. I ara, si us plau, si poden pujar del centre, el representant del centre de la Noa. Aquest és el llibre on hi ha els 18 treballs publicats, un pel centre i un altre per la tutora. I aquest és un diploma d'agraïment al centre per haver volgut participar i haver estimulat els nens per fer-ho. D'acord? I si ara voleu pujar els pares, si us plau, i farem una fotografia de grup.
gràcies a vosaltres. Del cicle mitjà de primària, el primer premi del Vallès Occidental és pel treball Ella era el noi, de Him El Aribi, de l'Escola Pau Casals de Rubí. Si ara vol pujar el representant del centre, si us plau. Què? Que xulo, a l'habitació. No, no traig tu, no, aquest sí que no pots posar en tot. Aquí la portarem una altra cançó. A dalt de tot? Sí, no pots. I també hi ha un llibre pel centre i un llibre per la tutora i un diploma d'agraïment a l'Escola Pau Casals. Gràcies a vosaltres per participar. La mare, si us plau, i el germà, si volen venir també. Moltes gràcies, moltes felicitats. Gràcies a tu. En tercer lloc, i de primer cicle de secundària, el primer premi del Vallès Occidental ha estat pel treball al llibre de Genís Cruz Cortés, de l'Institut Duc de Montblanc de Rubí. Si vol pujar la representant del centre. I si ara pugeu els pares, doncs farem una foto conjunta de grup. Tots. Què va estar per Molt bé, gràcies Genís i felicitats. I en quart lloc, però no menys important, per descomptat, del grup de batxillerat i cicles formatius, el tercer premi ha estat per cadena perpètua d'Iker Abad Montenegro, de l'Institut Duc de Montblanc de Rubí. Ara, si vol pujar a l'Ester en nom del Duc de Montblanc, els llibres i la mare, sisplau. Sí. Molt bé, moltes gràcies Iker i moltes felicitats. I abans d'acabar l'acte, un parell de comentaris. Des d'Òmnium estem treballant perquè després d'aquests 15 anys de Premi Sambori, que Déu-n'hi-do la feina que s'ha fet i la participació que hi ha hagut, també volem fer algunes modificacions, introduir temes també no només literaris sinó audiovisuals.
i no només a títol individual sinó de treballs en grup per projectes, com treballen ja algunes escoles. En tot cas, ara ho estem preparant i veurem si poden coexistir els premis com els coneixem fins ara, l'esforç i el mèrit individual que estem reconeixent avui, conjuntament també amb treballs col·lectius del centre, i utilitzant ja nous formats, en aquest cas audiovisuals o d'altres tipus. En tot cas, hi estem treballant i estarem molt contents que els centres hi continueu participant. I abans d'acabar, una última coseta. Demanaven si els 4 guanyadors o guanyadores podien fer unes declaracions, els farien una petita entrevista d'una o 2 o 3 preguntes. Si en cas ara abans de marxar entrarem aquí dins, que és una mica més còmode, no fa tan sol i s'està més bé, entraran els nens i nenes bàsicament i els hi faran una mica de preguntes sobre el perquè del treball, com se senten, si estan contents o no, que ja m'imagino que sí, etc. Dit això, serà només un momentet. Gràcies a tots i a totes, felicitats als alumnes, gràcies als centres per participar-hi, esperem que ho continueu fent i endavant amb la cultura, com diu el nostre president, el Jordi Cuixart, visca la cultura i visca la llibertat. A veure, en què et vas inspirar per escriure la història? Perquè tinc un joc per fer històries a casa. I t'agrada escriure? Sí. Va costar molt o no? Has estat molts dies treballant-hi o no? Sí? Estàs contenta d'haver guanyat el premi? Sí. Moltes gràcies. De res. Vam inspirar en algun concret o no? No, em vas inspirar en... no em vas inspirar en res. Cap concret. I què vas sentir quan et van dir que havies guanyat el premi? Emocionada, que no puc expressar la emoció que tenia com van explicar que vaig ser una de les nominades. Molt bé, bravo. En què et vas inspirar? Em vaig inspirar en els contes que diuen que tot pot ser possible. Volia fer un conte que expliqués que amb un llibre tot pot ser possible. Bé, Aquesta molt bé, Sí, més o menys 2 setmanes. bé. tu has escrit normalment? Has escrit altres històries? Escric quan tinc temps de fer-ho i m'agrada escriure. Pues jo em vaig inspirar amb la meva experiència del confinament. Vaig intentar personalitzar com vaig viure el confinament, tota l'angúnia que tenia i tot, en la redacció, per poder arribar als sentiments dels altres. És que ho hem passat molt malament. Sí, això és poder donar una mica de suport en la redacció. No et va costar massa, doncs? No, perquè va ser l'experiència personal, m'ho senti molt fàcil. Molt viscut. Sí, clar. És una experiència personal i vaig anar molt fàcil fer-la. M'agrada fer-la. És una teràpia, Sí. és una teràpia, Sí. Escriure el que has passat. M'agrada escriure, ara escric poc, abans escrivia molt més, però ara amb el temps, m'agrada escriure i em serveix com teràpia, com diu. No, és que clar, Sí. a veure, no tenen gaire temps, quan són grans, sí o no? Ja. És molt difícil. I et va sorprendre el premi? No m'ho esperava, la veritat.